Podries, de Joana Raspall. Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre, un altre país fora casa teva, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser més dolenta. Tindries més sort, o potser més pega. Tindries amics i jocs d'altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya. O aniries nu perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres, ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons eixuts de pa negre. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve, fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva.